Van arribar a temps. Charles Bukowski. M'agrada pensar en escriptors com James Joyce, Hemingway, Ambrose Bierce, Faulkner, Sherwood Anderson, Jeffers, D.H. Lawrence, A. Huxley, John Fante, Gorky, Turgenev, Dostoyevsky, Saroyan, Villon, fins i tot en Sinclair Lewis i en Handsome, fins i tot en T.S. Eliot i Auden, William Carlos Williams i Stephen Spender i el temerari Ezra Pound. Em van ensenyar infinitat de coses que no em van ensenyar els meus pares. I també m'agrada pensar en Carson McCullers, amb el seu cafè trist i el seu ull daurat. Ella també em va ensenyar moltes coses que els meus pares mai van arribar a saber. M'agradava llegir els llibres en tapa dura de la biblioteca, amb la seva senzilla enquadernació de biblioteca, blava i verda i marró i vermell clar. M'agradaven els bibliotecaris grans, ells i elles, que et miraven amb expressió seca si estossegaves o reies massa fort. I malgrat tenir el mateix aspecte que els meus pares, no eren ben bé el mateix. Ara ja no llegeixo aquells autors que llavors vaig llegir amb tant de plaer. Però és bo pensar en ells. I també m'agrada tornar a veure les fotografies de Hart Crane i la Caresse Crosby a Chantilly, el 1929. O les fotografies de D.H. Lawrence i Frida prenent el sol a Le Moulin el 1928. M'agrada veure André Malraux vestit de pilot, amb un gatet damunt del pit, i m'agraden les fotos d'Artaud al manicomi, de Picasso a la platja amb les seves molsudes cames i el cap pelat. I després està D.H. Lawrence munyint la vaca, i l'Aldous a Salwood Castle, Kent, l'agost del 1963. M'agrada pensar en aquestes persones. Em van ensenyar infinitat de coses amb les quals ni tan sols havia somiat. I em van ensenyar bé, molt bé. Quan tanta necessitat en tenia, em van ensenyar coses que mai vaig creure possibles. Aquells amics, en el més profund de la meva sang, que quan no hi havia cap oportunitat, me la van donar.